Benvinguts al nostre canal. Avui parlarem del castanyer. Origen i ubicació. El castanyer comú és un arbre forestal de fulla caduca originari dels voltants del Mediterrani. Es troba a l'Àfrica del Nord, a l'Europa meridional i a l'Àsia Menor. Al nord-est del nostre país el trobem conreat o naturalitzat, entre altres vessants, naturalment. Acostuma a créixer entre 10 i 1.200 metres d'altitud. És un arbre del qual, a més de la fusta, se n'aprofiten els fruits, les castanyes. El podem trobar a l'oest de la Selva i Osona i al Vallès Oriental, on es troba del massís del Montseny, i també a les comarques del Gironès, al Maresme i a les muntanyes de Prades. Molt al costat de casa nostra, a Cànoves i Samalús, podem contemplar el famós castanyer de Can Cuc, l'arbre més gruixut de Catalunya, amb diferència. Es troba a 780 metres d'altitud, on dintre del seu tronc hi va fer vida un carboner durant un any i mig. La Generalitat de Catalunya el va considerar com a arbre monumental. Característiques. El castanyer és un arbre que viu en climes submediterranis, és a dir, més frescos i més plujosos que els de terra baixa. És un arbre de gran volum, entre 20 i 35 metres d'alçària, i amb un tronc buit a la bellesa, que pot passar de 2 metres de diàmetre, com l'anomenat abans de Can Cuc. L'escorça és llisa i d'un marró clar fins als primers 15-20 anys. Després s'enfosqueix i s'esquerda longitudinalment. Les fulles són caduques amb una textura similar a la consistència del cuir. Les flors apareixen a partir del juny, a la tardor maduren i es converteixen en castanyes. El fruit és una cúpula espirosa que fa entre 5 i 11 centímetres de diàmetre i conté de 2 a 7 castanyes, d'una cara plana i l'altra convexa, de color vermellós brillant per fora i vellut per la part interna. Per l'interior trobem la castanya, que està recoberta d'una pell segona molt fina, difícil de separar i que té un sabor amarg. Conté amb el seu consum perquè, encara que les castanyes donen al cos més nutrient que cap altre fruit salvatge, engendren ventositats, inflen i restrenyen el ventre, es digereixen amb dificultat i encara més en compte amb els castanyers bords, un arbre que està plantat per ornaments de parcs i jardins per pobles i ciutats. Bé, parlem de la fusta. La fusta del castanyer ha estat utilitzada pels nostres avantpassats i a causa de ser un recurs de fàcil abast de les seves característiques. La seva duresa, lleugeresa i resistència la fan perfecta per emprar-la amb bigues i altres elements estructurals. També per fusteria a l'interior, portes i finestres, tarimes i parquets i mobiliari rústic. Palissades de cartanyer per jardineria i decoració, xapes de revestiments decoratius i construcció de botes i barrils, ja que es treballa molt bé. Tot i ser moderadament tova, té una gran durabilitat. Com a llenya no és destacable, ja que té una potència calòrica molt baixa. Conclusió. Aquest arbre d'avui té un poder d'atracció amb una diada assenyalada. Tots sants. El seu fruit n'és el protagonista. Llàstima que cada vegada ens podem acostar menys a la vora del foc mentre torrem les castanyes a causa del canvi climàtic. Bé, sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem del noguer.